Gràcies, senyora presidenta. Bé, així en genèric, no vam veure res dolent, no?, en crear una nova ponència sobre l'estudi de l'envelliment que estem patint a l'estat espanyol. Segur que bona part de les conclusions ja les tenim en tantes ponències que han fet en aquesta cambra. Per exemple, reiterem, la ponència del repte demogràfic sí que analitzava aquests problemes, però bé, si la idea és continuar en ponències, fent-nos així, justificant-nos un poc el nostre salari, fer estudis que després no tenen cap tipus de traslació pràctica amb la majoria de ponències que estem fent, doncs bé, podem fer-ho, però el que tenen que fer vostès, que tenen la responsabilitat de govern, és governar i aplicar mesures, perquè segurament les conclusions les sabem totes, la majoria. Quin és el problema principal que tenim? És un problema en l'envelliment de la població o que hi hagi molta gent vella? No, el problema és que no hi ha gent jove. I si no hi ha gent jove, la piràmide és completament insostenible. I què tenim que fer per a que hi hagi més gent jove? Pues canviar radicalment la política que han estat seguint tant uns com els altres durant tant de temps. Comencem per les coses pràctiques. Si hi ha tanta gent major, comencem per pagar la llei de dependència que no estan pagant a les comunitats autònomes. I comencen ja a canviar les seves polítiques neoliberals que han estat aplicant durant tant de temps. Tenim una joventut precaritzada que ni la seva pròpia supervivència està garantida. Compte que aquesta joventut que tenim a l'estat espanyol animar-se a tindre xiquets, a tindre descendència. Si no canvien vostès de política, la piràmide poblacional, per moltes ponències que fem així, no va a invertir-se. Si les persones joves, les millors formades que tenim, tenen que exiliar-se per a poder treballar moltes vegades en precari a l'estranger, molt difícil ho tenim per a invertir la piràmide poblacional. Si Espanya té la taxa d'atur juvenil més alta d'Europa, en el 40% dels joves menors de 45 anys, de 25 anys en atur, difícil podem invertir la política, la piràmide poblacional. I la gent que està treballant, en aquest estat, la majoria de joves està treballant en precari. Vaig a posar-los un exemple del que és la seva política, perquè vostès se van omplir la boca de voler derogar la reforma laboral, la del Partit Popular, la seva no, però tant una com l'altra dona els resultats de la realitat que tenim. En l'estat espanyol no tenim ja treballadors pobres, tenim treballadors pobríssims i en risc d'exclusió per les reformes laborals del Partit Popular i del Partit Socialista. Podem parlar de les Kellys, dels riders, de les aparadores, dels treballadors del tèxtil i de tota la gent que viu al dia. Ja no és que tinguin un problema per arribar a final de mes, és que no saben ni començar el mes. Gent com els riders, per exemple, per posar un exemple concret, guanyen com a molt 3 euros per comanda. Això vol dir una mitjana d'entre 10 i 40 euros de jornada completa en un treball completament estacional i precari. I aquesta gent ha d'aventurar-se a la natalitat, i aquesta gent ha de crear una família. Parlem de riders com podríem parlar de qualsevol altre col·lectiu. Quina és la resposta que ha tingut el govern front a aquesta realitat? Oferir una FP per a riders. O sigui, no volen transformar la realitat, simplement volen adaptar-se a ella, i ho han explicat en moltes ocasions, i el seu és un posicionament ideològic. Una cosa és el que diuen, l'altra cosa és el que fan, i hi ha un abisme. Si no canvien de paradigma, estan adaptant-se a la misèria estructural que té la joventut en aquest país. Els riders no necessiten una FP. Per a triar ser rider no fa falta estudiar aquesta professió. Els riders són majoritàriament gent jove que busca financiar-se els estudis per a poder accedir a un lloc de treball més digne, però també són immigrants en procés de regularització, dones maltractades que intenten fugir de la seva llar, jubilats sense jubilació i, en definitiva, totes aquelles persones que no entren pel forat del sistema. I això és la realitat de l'Espanya envellida i sense natalitat. Quins estudis van a pagar aquesta gent? Quina família van a crear aquesta gent? En els falsos autònoms, la ministra Calviño se va negar en rotund a una legislació per a poder treure-les de la misèria. Per tant, venim així, presentem les ponències que vulguin, portarem experts, faran unes publicacions magnífiques, es aplaudirem i es tornarem a casa molt satisfets. Però es passarà com sempre, mentre vostès no canvien la política liberal de la senyora Calviño, continuaran igual en una joventut que no pot emprendre un projecte de vida i no podem invertir la piràmide poblacional. Està molt bé, totes les ponències que vulguin, perdrem molt de temps així, o l'invertirem, perquè sempre traiem coses de profit, però si això no hi ha una traslació pràctica, doncs bé,
serà com tantes ponències, comissions que han aprovat i no s'han aplicat mai. Gràcies, senyoria.